Molt bones tardes a tothom, benvinguts. Anem a donar inici en aquest ple extraordinari. Muy bien, vamos a ver si podem continuar. Moltes gràcies a tothom per el seu silenci, per el seu respecte a totes les intervencions que ara vendran. Té la paraula el senyor Gijón en nom del grup de seguit de govern. Gracias, señor Baldo. Quiero empezar dando las gracias a los grupos de la oposición, PSIC, PSOE y Grupo MES, porque sin ellos no hubiera podido salir adelante esta ordenanza. Hoy estamos dando cumplimiento a un acuerdo del 2011. Un acuerdo del 2011 presentado por el Partido Socialista, en el cual nos instaban al equipo de gobierno a redactar una ordenanza de civismo. La propuesta decía literalmente, estamos hablando de octubre, finales de octubre del 2011, posada en marxa l'ordenança de convivència ciutadana i civisme. El PSIC-PSOE creu que és vital preservar l'espai públic com a lloc de convivència i civisme. El compromís d'elaborar una ordenança que reguli la convivència ciutadana i civisme que permeti donar solució a les alteracions de la convivència a la ciutat, com puguin ser la degradació visual de l'entorn urbà, l'oferta i demanda de serveis sexuals, el comerç ambulant no autoritzat, actituds vandàliques, etc. La proposició decía, el ple de l'Ajuntament insta al govern municipal a presentar aquest any una ordenança que reguli la convivència ciutadana y el civisme. Esto al Grupo MES le debió de parecer una fantástica idea, lo de redactar una ordenanza de civismo, porque inmediatamente se sumaron a esta propuesta. El señor Berger tendrá que explicar por qué en ese momento se sumó y por qué ahora la rechaza. Supongo que porque ahora ha entrado una parte de la coalición del Grupo MES que seguramente no está de acuerdo, pero usted en el 2011, señor Berger, votó a favor. Tal es así que esta propuesta salió por unanimidad de todos los partidos aquí representados, PSIC, PSOE, MES y Partido Popular. Y hoy sería bueno que ambas formaciones políticas explicaran por qué han cambiado de opinión. Hoy el PSIC, PSOE y MES dicen que esta ordenanza no es necesaria, aunque al parecer sí lo era a finales de 2011. Ambas formaciones hoy hablan de involución democrática, hablan de herramienta puramente represora, hablan de ordenanza moralista, de ordenanza conservadora. Yo, que ya llevo algunos años aquí en el Ayuntamiento, ya sabía que esto iba a ocurrir. Es bastante habitual que tanto el PSOE como MES digan una cosa y la contraria y no pasa absolutamente nada. Lo hicieron con Son Espases. Por tanto, es algo habitual. Y es por eso que cuando empezamos a trabajar en la ordenanza, yo le pedí al equipo redactor que no inventáramos absolutamente nada. Les pedí que buscaran modelos que ya hubieran sido aprobados por partidos de izquierdas y que hubieran entrado en vigor en otras ciudades gobernadas por partidos de izquierda. Y ese fue el motivo por el cual empezamos a trabajar con un modelo aprobado por la Federación Española de Municipios. Un borrador que fue aprobado gracias, entre otras cosas, a que la señora Aina Calvo, por entonces alcaldesa de esta ciudad, representaba en calidad de miembro de la Comisión Ejecutiva de la Federación Española de Municipios, levantó su mano para decir que esta ordenanza, este borrador de ordenanza, era fantástico para acabar con los problemas que muchos municipios tenían en nuestro país. Parece ser que
lo que aprueban los socialistas o lo que aprueban los partidos de izquierdas en el ejercicio de su potestad democrática no es ni moralista, no es conservador, no atenta contra los más débiles ni marginaliza. Pero claro, si al Partido Popular se le ocurre aplicar las mismas herramientas, entonces ya todo vale. Ya vienen los fascistas de siempre, ya vienen los moralistas, ya vienen los conservadores y ya de camino, si cuela, también los corruptos. Ustedes están tan instalados en la demagogia permanente que son capaces de justificar absolutamente cualquier contradicción, por enorme que sea. Hoy votan en contra de una ordenanza pedida por ustedes, redactada en su inmensa mayoría por ustedes, y sin hacer ni una sola propuesta constructiva ni alternativa que no sea eliminar la ordenanza, ni una sola. Tengo que decirles que ustedes en este tema han sido, por llamarlo de alguna manera, poco trabajadores. Se han conformado con pedir la retirada sin aportar nada positivo. Ustedes pidieron específicamente que la ordenanza tratara la oferta y demanda de servicios sexuales. Ustedes, ustedes, y usted también, señor Berger, usted y usted, pidieron que se tratara específicamente la demanda de servicios sexuales. Puede hacer todos los gestos que quiera, señor Berger, todos los que quiera, puede hacerlos hasta que se harte, pero usted votó para que esto llevara un tema relacionado con servicios sexuales. Puede decir lo que quiera, aquí está la firma suya, aquí está la firma suya. ¿Él se firma? A ver. Por favor, silencio. Yo creo que es obvio. Por favor, silencio. Por favor, se lo ruego. Se trata de que cada uno pueda libremente exponer sus opiniones. Por favor. Silencio, por favor. Muchas gracias. Continuamos. Gracias, señor Balda. No solo pidieron el tema de incluir la demanda de servicios sexuales y la oferta, también veo que se ha enfadado. Usted tendrá ahora su tiempo para contestar, no se ponga nervioso, pero aquí lo que dice la secretaria es que esto se aprobó por unanimidad y en el texto dice específicamente lo que se aprueba. Ustedes pidieron, además, específicamente que se regulara el tema de los grafitis. ¿Y qué han aportado al documento? Nada. La retirada de la ordenanza. Es más, en sus alegaciones dicen que los grafiteros lo normal es que no hagan ningún tipo de grafiti en elementos históricos. Ya le enseñé el otro día todos los grafitis que se tienen que quitar por parte del Servicio de Malla en todos los sitios históricos de la ciudad. Si quiere, le pasaré toda la información porque parece que esto es un invento nuestro. Ustedes pidieron específicamente que se regulara la venta ambulante, como aquí se regula en esta ordenanza. ¿Y qué han aportado? Nada. La retirada completa de la ordenanza. El Grupo MES, además, pide, fuera de la ordenanza, una regulación específica de la actividad de artistas y músicos callejeros. ¿Y qué han presentado? Nada. La retirada de la ordenanza. Yo siento decirles, debe ser duro estar en estos momentos en ese banco, cuando hace menos de un año y medio, salvo la señora Trujillo, que no estaba, para todos ustedes debe de ser duro haber pedido una cosa y cuando el Pleno viene aquí y hace lo que ustedes dijeron que teníamos que hacer, tengo que decirles que con retraso, porque ustedes querían que lo hiciéramos en un año y hemos tardado un año y medio. Mala suerte. Pero tener que defender ahora lo contrario no debe ser fácil. A mí me gustaría escuchar los argumentos por los que no se ha contribuido en nada a esta ordenanza, más allá de pedir su retirada. Y desde luego, si los argumentos son los que se me dieron en la comisión, por parte del señor Ila, de que presentamos un texto ya escrito, hombre, solo faltaría, era el texto aprobado por la señora Calvo en la Federación Española de Municipios para empezar a trabajar.
o, como dijo el señor Ila, que la situación hoy es de crisis y en el 2011 parece que no se enteró usted que también había crisis, si esos son los argumentos, entonces han perdido toda credibilidad. Gracias. Miren, escuchen un momentito. Miren, los insultos personales, por favor, ni uno, ¿eh? No sean groseros. Ni uno. Los insultos personales, ni uno. Críticas políticas, hagan las que quieran. Insultos personales, ni uno. No sean groseros. Continúe, por favor. A mí no deja de llamarme la atención que estemos aquí debatiendo de la ordenanza cívica y yo en este pleno he escuchado la targeta blava del PP, Port Petit al Molinar, educación en qualitat. A mí me parece todo eso muy bien, pero aquí estamos hablando de una ordenanza. Y mire, alguien ha dicho que el Partido Popular iba a aprobar en soledad esta ordenanza. Si la soledad de aprobar esta ordenanza es lo que he visto yo aquí, con todas las asociaciones que han intervenido, yo, ¿dónde tengo que firmar para tener la soledad que ustedes están diciendo? Gracias. Muy bien, gràcies, senyor Gijón. Té la paraula d'Antoni Verger en representació del grup MES. No? Doña Neus? Por favor. Els hi prec que deixin que el senyor Trujol se pugui manifestar en tota tranquil·litat i pugui posar el seu punt de vista i que tothom el respecti. Molt bé, gràcies. Quan vostè vulgui. Bé, veig que una vegada més hem de lamentar estar presents davant aquest espectacle lamentable per part del Partit Popular. Una altra vegada... Mos agradaria, després de quasi 3 anys de govern d'aquest Partit Popular en aquest Ajuntament, que el Partit Popular, que vos responsabilitzássiu d'una vegada les decisions que preneu. Si vosaltres preneu la decisió de posar en marxa una ordenança de civisme i d'aprovar-la, que l'aprovareu en solitari, en absolut solitari, és el vostre problema. No mos responsabilitzeu a nosaltres dels vostres errors i dels vostres autoritarismes. Aquí cadascú la seva responsabilitat i vosaltres sou els únics responsables d'aprovar aquesta ordenança, perquè de fet l'aprovareu amb els únics vots a favor del Partit Popular. Ningú més votarà a favor d'aquesta ordenança. O sigui que responsabilitzeu-vos de les vostres ordenances. Des de més, ja ho vàrem dir fa un parell de mesos, mai hem recolzat aquest tipus d'ordenances. És més, tenim un exemple claríssim d'Iniciativa per Catalunya d'Iniciativa per Catalunya Verds, que quan se va voler aprovar l'ordenança de civisme a l'Ajuntament de Barcelona va ser l'únic partit que va votar en contra. Catalunya, per sí. Favor. Mireu el civisme, mireu quin civisme. Tranquil·litat, tranquil·litat. Per favor, escoltin un momentet. Mirin, ja saben que jo respecto que tothom se pugui manifestar, però han de poder dur a terme aquest plenari. Per favor, senyora Trujol, continuï. I com deia, Iniciativa per Catalunya de Verds va ser l'únic partit, que és un partit germà de Més per Mallorca, va ser l'únic partit que va votar en contra de l'ordenança de civisme que se va voler aprovar a l'Ajuntament de Barcelona. És més, gràcies a aquella ordenança se va rompre el pacte d'Iniciativa per Catalunya amb els altres partits que estava governant. O
O sigui que nosaltres no ens podeu fer responsables de cap tipus d'ordenança de civisme. O sigui que aquí cadascú que se miri les seves responsabilitats. Deis que no duim propostes. Des d'un primer moment vàrem col·locar damunt la taula les nostres propostes i que els has mencionat. Un reglament específic per músics i artistes, més programes de cohesió social i de projectes comunitaris, més serveis socials, més polítiques actives d'ocupació, més serveis de neteja en els barris i un reglament específic, si era necessari, si la legislació vigent no era suficient, un reglament específic pel tema d'estrila i la venda ambulant. Aquestes són les nostres propostes des d'un principi, no una ordenança de civisme i molt manca una ordenança de civisme amb els termes que la plantejau. Una vegada més, després de mesos i després de diferents esborranys, veiem que no han entès res, que continuen en el seu viatge en el franquisme, en el viatge en el passat, en el viatge a l'autoritarisme. Aquest és el seu viatge. Això és el futur que voleu per Palma. El futur que voleu per ciutadans i ciutadanes, per veïnats i veïnades de Palma, és precisament un viatge en el franquisme. Que no mos cansarem de repetir. No hi volem tornar en el franquisme. És pura repressió. És un atac directe a la protesta, a la mobilització social. Prohibiu repartir fulletons en el carrer, prohibiu penjar cartells a l'espai públic. És un atac directe contra la cultura i l'art. Ho has dit ben bé, amb els grafits, amb els músics, amb els artistes de carrer. És un atac directe a la pobresa, a la misèria. Ja s'ha denunciat aquí per part d'entitats i moltes al·legacions. Vulnera directament drets de les persones i sobretot en els col·lectius més vulnerables. És aplicar solucions policials a problemes socials. I aquests problemes socials, el que reclama la gent, el que reclamen els veïnats i veïnades, és que posem solucions polítiques i posem recursos per solucionar aquests problemes. No que posem tot un seguit de sancions i a disposició de la policia local perquè simplement el que se pugui fer sigui aplicar sancions i posar multes. No en volen més de repressió. Davant una situació de crisi i de drama social, l'única resposta que té aquest ajuntament, aquest govern municipal, és posar sancions. No saben fer política d'una altra manera que no sigui posar sanció, repressió i incrementar la desigualtat, perquè hi ha moltes propostes arreu. El civisme no és apropiar-se moralment d'un concepte de lo que està bé i lo que està malament. No podem multar qualsevol cosa que li pugui molestar a qualsevol persona, com ja s'ha dit, amb el tema de les prostitutes o les persones que demanen al carrer. No se pot multar, no se pot criminalitzar directament tot el que li pugui molestar a un col·lectiu. El que vol aquest PP, el que voleu vosaltres, és crear un nou model de ciutat. Un model de ciutat allà on la ciutat estigui morta, una ciutat purament moralista, que la ciutat sigui una vitrina perquè la gent rica i els turistes se passegin i puguin fer-se fotos allà on vulguin. No unes polítiques per veïnats i veïnades d'aquesta ciutat. Per favor. 5 minuts. Perdona, 5 minuts. Tenia 5 minuts. Per favor. Escoltin, per molt que cridin no tenen més raó, per favor. Escolti. Per favor. Per favor. Podem continuar? Sí. Moltes gràcies, senyora Toriol, quan vostè vulgui. Demanaríem que no mos donássiu lliçons de civisme, perquè en les vostres pràctiques demostrau que pocs cívics sou. Reformes laborals, taxes judicials, llei d'administració local, voluntat d'aprovar una llei de seguretat ciutadana que reprimeix la mobilització, voluntat d'abolir el dret a decidir de les dones a avortar lliurement, imposició d'estil, la llei de símbols, retallades a tots els nivells en els serveis públics i en els drets. Això és el civisme que mos voleu vendre i, a més, per rematar aquest civisme ja arriba l'ordenança cívica en aquesta ciutat, per acabar d'abolir els pocs drets que tenien moltes de les persones que se troben en una situació de vulnerabilitat o estan totalment indignades perquè se senten excloses d'aquest sistema. Els hi hem de donar respostes. La desigualtat social no se cura o no se solventa amb més repressió i amb aplicar sancions a tots aquests col·lectius, sinó, com han dit, amb moltes més mesures de cohesió social,
polítiques d'ocupació, projectes comunitaris i etc. Moltes de les coses que s'han dit aquí per part de moltes entitats són exemples que poden preocupar a molta gent, a molt de veïnats i veïnades, però voldrien recordar que aquesta ciutat té moltes altres ordenances. Per exemple, la xerra dels fens i de la brutó, que és un problema. Hi ha una ordenança, com bé sap des de la regidoria de Medi Ambient, una ordenança que també regula tot el tema de residus. O sigui, per què no reformam, si està mal feta aquesta ordenança o si té problemes, per què no la milloram? El tema dels excrements dels animals. Ja tenim una ordenança dels animals de companyia que sanciona quan un animal deixa excrements, sanciona en el propietari quan deixa excrements en el carrer. Per què no aplicam aquesta ordenança? Amb els temes de les bicicletes, ja tenim una ordenança de circulació de bicicletes, per què no l'applicam? Els robatoris, ja hi ha un codi penal que regula i sanciona a qui roba. Tenim tot un seguit d'ordenances i de legislació a nivell estatal que ja regula moltes de les problemàtiques que aquí mateix s'han assenyalat, tant a tota la ciutat i moltes de les que s'han donat a Platja de Palma. El que passa és que tenim un problema a Platja de Palma, perquè aquí se deia fa un moment que pareix que estem a un plenari allà on no se parla de l'ordenança de civisme, sinó que se parla d'altres temes. Aquí moltes de les intervencions que ha fet ha estat per part de persones que fan feina a la platja de Palma i de lo que se queixen són de problemàtiques específiques de la platja de Palma, no de problemàtiques de tota la ciutat. Però és que tenim un problema a Platja de Palma, que és que els policies turístics encara no han arribat. Com volem donar solucions a Platja de Palma quan no posam els recursos que hauríem de posar i que estem compromesos a posar damunt la taula i no els estem posant? Que ens pensam que aprovant una ordenança de civisme, que és un calaix de desastre, que pot multar i sancionar de manera molt arbitrària perquè estem davant un test molt ambigu i ja ho han dit també els informes jurídics d'aquesta ciutat, que quasi se pot multar gairebé qualsevol cosa i no posam els recursos reals per donar solucions a la gent que està a la platja de Palma, que està visquent la degradació d'aquella zona. Posem els policies turístics que se mereixen, però no destrossem la ciutat i el model de ciutat que volem defensar molts. I les modificacions que s'han fet a partir de les al·legacions són modificacions minúscules, que és això de dir que hem modificat l'ordenança i que hem acceptat moltes de les al·legacions. Més de 2.000 al·legacions, 2.000 al·legacions que demanaven la retirada d'aquesta ordenança. És un tema inèdit, mai s'havien trobat tantes al·legacions a una ordenança i a més al·legacions que demanaven la seva retirada total. I què ha fet el Partit Popular? Ha canviat 2 comes i se queda tan ample. I mos pensam que aquí això és el consens. El consens no és escoltar a 3 entitats i fer el que li pareix en el seu partit. El consens és fer feina en la gent i fer feina en tothom. I vosaltres pareix que seguiu governant per lo vostre i pels vostres, no per ciutadans i ciutadanes de Palma, no per la gent que s'ho mereix, que és la gent que vos està demanant que retireu aquesta ordenança, demanant que feu una mica de seny i encara estem atents, encara podeu retirar aquesta ordenança i millorar de posar una mica de seny i una mica de llibertat en aquest espai. Gràcies. Molt bé. Moltíssimes gràcies, senyora Turriol, molt amable. Senyora Calvo, com vostè vulgui. Moltes gràcies, senyor Batlle. Senyor Gijón, debatem sobre una ordenança de civisme, no de cinisme, que és el seu. Crec que s'ha confós de debat. Ja li vaig explicar, li vàrem traslladar en el moment del debat de l'aprovació inicial d'aquesta ordenança. Estem radicalment en contra del plantejament d'aquesta ordenança. I, efectivament, nosaltres vàrem plantejar el fet que hi hagués una ordenança cívica a Palma. Clar, i tant, però no aquesta. Vostè li sona el nom de la senyora Assumpta Escarp? Jo li diré, era la regidora de Seguretat Ciutadana de l'Ajuntament de Barcelona, que vostès utilitzen com a model de la seva ordenança. Varen tenir ocasió de debatre amb ella i de poder contrastar totes i cada una de les diferències. Però això és el seu debat. L'ordre del dia diu
10 minuts d'intervenció per explicar el projecte. Vostè no ha parlat del projecte, vostè ha parlat de nosaltres, com sempre. Miri, en la seva ordenança, que és la seva, a Palma primer arribarà la sanció per les persones més vulnerables que surten al carrer a cercar-se la vida i després, molt després, arribarà algun programa d'ajuda, d'integració o d'atenció específica. Això és el que aproven avui vostès. Una ordenança que és repressora, una ordenança que és recaptatòria i una ordenança que és antisocial. I li diré per què. Perquè vostès, en lloc de reconèixer les dificultats per les que travessen milers de persones a Palma, vostès declaren públicament en aquesta ordenança que tardaran fins a 6 mesos en presentar un calendari per redactar plans per abordar la problemàtica de la prostitució, per a la inclusió social de les persones sense sostre i per la reinserció social i laboral de les persones que practiquen la venda ambulant. I miri, senyor Gijón i senyor Isern, la gent que passa fam, la gent que no té un sostre per viure, la gent que no té dret a cap prestació social que compten per milers en aquesta ciutat, no poden esperar 6 mesos a que vostès s'organitzin. La gent surt al carrer a cercar-se sa vida. I vostès què faran? Què pensen fer? Amb aquesta ordenança a les seves mans els sancionaran. Per això no estem d'acord amb el plantejament, amb el seu plantejament d'ordenança cívica i li demanam la seva retirada. Vostès varen mentir quan varen assegurar que tenien un ample consens social, perquè vostès han rebut 2.000 i pico, 2.019 al·legacions, de les quals 1.903 han demanat la retirada. I vostès s'han atrevit fins i tot, després de mentir, a qüestionar la credibilitat dels ciutadans i ciutadanes que han presentat al·legacions. Han arribat a insinuar que la major part de les al·legacions eren fruit de la manipulació política. De quina manipulació? Perdó, senyor Isern. De quina? Qui ha estat manipulat, senyor Balda? L'Associació Intercultural Benedetti? L'Associació de Veïns de Pere Guerau? Càritas Mallorca? Casal Petit de les Germanes Oblates? La FAPA? La Federació d'Associacions de Veïns de Palma? La Fundació de Solidaritat Amaranta? El Lobby de Dones? Metges del Món? La xarxa per la inclusió social de les Illes Balears també ha estat manipulada perquè totes elles li demanen la retirada. No només aquests humils grups de l'oposició, aquestes entitats. Vostès han faltat el respecte de milers de ciutadans. Vostè, senyor Gijón, que es pensava haver fet un ou de 2 vermells amb la seva targeta blava, fent que els militants del Partit Popular tinguin avantatges econòmics front a la resta de ciutadans. Vostè, senyor Gijón, donant-nos lliçons de civisme i de participació política. Precisament vostè, senyor Gijón. S'han equivocat amb la targeta blava i els ciutadans han acabat mostrant-los la targeta vermella i això els hi passarà amb aquesta ordenança cívica si no la retiren. Aquí no es vol aprovar una forma de millorar la convivència a l'espai públic. Aquí es pretén perseguir l'activitat en el carrer i marginalitzar encara més els col·lectius vulnerables. Tothom està sota sospita amb aquesta ordenança. Els músics, els artistes, els joves, les persones que exerceixen la prostitució, les persones que demanen ajuda al carrer. Tothom. Només hi ha un col·lectiu, un que té barra lliure, gràcies a vostès, en aquesta ciutat, i són les terrasses. Tots sabem que la proliferació desaforada de terrasses a l'espai de la nostra ciutat provoca problemes de convivència, i molts, però aquests problemes d'aquests no se'n parla en aquesta ordenança cívica. Senyor Gijón, senyor Balda, senyores regidores i senyors regidors del PP, vostès han convertit en privilegis allò que fins ara havien estat blindats com a drets. És el seu viatge ideològic, el seu, no és el nostre. Avui a Palma aprovaran una ordenança de repressió ciutadana com una estació més del seu viatge ideològic. La mà que ha redactat aquesta proposta d'ordenança és la mateixa mà
que ha redactat la reforma laboral, la reforma de les pensions, la posada en marxa de les taxes judicials i l'eliminació de la justícia universal. Són els mateixos. És la mateixa mà que ha ferit el nostre sistema educatiu, que ha acabat amb el caràcter públic i universal de la nostra sanitat i que ha ordenat el final del sistema de dependència. El seu viatge ideològic inclou a nivell nacional una llei de suposada seguretat ciutadana que és una altra llei de repressió ciutadana incompatible amb la democràcia. El seu viatge ideològic inclou la llei de símbols, que atenta contra la llibertat d'expressió, que introdueix la censura prèvia i que, a més, per tot això, és inconstitucional. La seva ordenança està escrita per la mateixa mà. La seva se fonamenta en la mateixa forma de pensar i persegueix exactament el mateix. Instaurar la beneficència, treure de l'espai públic allò que els estorba i perseguir en aquells que protesten. La nostra resposta és no. I, sens dubte, si no la retiren, la trauran endavant, però no serà amb el nostre vot. Senyor Gijón i senyor Isern, vostès no són de fiar. No. Vostès varen mentir quan varen parlar de consens majoritari i tenim més de 2.000 al·legacions. Vostès varen mentir quan es varen comprometre a reforçar l'atenció social de les persones i ho deixen en paper banyat, un calendari després de mig any. I mentrestant, en aquesta ciutat, com que les seves mentides són insostenibles, a més d'insuportables, els treballadors i treballadores de serveis socials han aixecat la veu per denunciar que vostès estan desmantellat els serveis i que no poden més. Rigui, senyor Gijón, si jo ho entenc, que vostè que més li dona, si és una mala estona i ja està. Vostès s'estan imposant a una població abatuda per l'atur, per la por i pel desànim. Els tracten amb tant de despreci i amb tanta prepotència que s'han atrevit a fer que els seus militants, els seus, tinguin descomptes front a la resta dels ciutadans. I avui s'atreviran a aprovar que si com a governants ho consideren necessari, qui demani al carrer deixi de fer-ho. Qui exerceixi la prostitució ho faci encara amb menys garanties de seguretat i qui vulgui fer alguna activitat artística s'hagi de regir per un reglament que ens coneixem, per un decret que pot ser arbitrari sense unes regles consensuades. I si alguna d'aquestes persones toca la porta dels serveis socials d'aquest ajuntament, del seu ajuntament, per demanar ajuda, no mos queda una altra cosa que pensar que trobarà un cartell que digui torni d'aquí mig any i li contarem quin és el calendari que tenim per començar a pensar què poden fer per vostè. Per tot això li demanem la retirada, perquè això no és ni civisme ni convivència. Això és la repressió pròpia d'una majoria absoluta que no vol entendre que no té raó absoluta. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Calvo. Molt amable. Per favor, silenci. Per favor, moltes gràcies. Senyor Gijón, quan vostè vulgui. Gracias, señor Baldo. Señora Calvo, no hable de mi ordenanza. Esta es la ordenanza que usted aprobó y usted levantó la mano. Esta es su ordenanza. Esta es su ordenanza. Y si hoy, señora Calvo, si hoy estamos aquí debatiendo esta ordenanza es porque su grupo, con su firma, pidió que se hiciera una ordenanza. Por eso estamos hoy aquí. Ustedes están tan acostumbrados a no aprobar los acuerdos ni a ejecutarlos, están tan acostumbrados que les sorprende que un grupo, un equipo de gobierno traiga a aprobación un acuerdo que se tomó entre todos. Deje de decir que es nuestra ordenanza. Es más, como ahora va a tener 5 minutos, yo le pido, por favor, que conteste
cuáles son las diferencias entre la ordenanza que hemos aprobado y la de la Federación Española de Municipios. Y ya le digo yo que el 90% de la ordenanza que hoy aprobamos es la que usted misma aprobó. Por tanto, si es franquista ahora, lo fue entonces. Si es represora ahora, lo fue entonces. Si es moralista ahora, lo fue entonces. Mire, señora Calvo, usted no puede decir... Señora Calvo, usted no puede decir que esta ordenanza es recaudatoria, porque precisamente esta ordenanza reduce. La sanción máxima de esta ordenanza está 150 euros por debajo de la sanción mínima que usted aprobó. Y la sanción mínima está 600 euros por debajo de la que usted aprobó. Por tanto, recaudatoria no es. Represora, lo mismo que la que usted aprobó. Y como yo entiendo que usted es una demócrata convencida, dudo mucho que usted levantara la mano sin leerse la ordenanza y sin saber que usted estaba aprobando una ordenanza represora. Por tanto, deduzco que ahora políticamente le interesa decir que es represora, pero no lo es. Es más, su compañera de partido, la señora Armengol, en el Parlamento hace escasamente un mes y medio ha pedido a los ayuntamientos que aprobemos una ordenanza en la que se diga específicamente que se trabaje con el tema de la prostitución, con el tema de la venta ambulante, y cuando lo vamos a hacer resulta que ya eso no vale. Mire, señora Trullols, cada vez que usted habla de lamentable espectáculo, este lamentable espectáculo se llama democracia. Se llama que hay una mayoría que ha decidido, conjuntamente con un montón de asociaciones, llevar adelante una ordenanza. Usted que dice que desde mes mai s'ha recolzat aquesta ordenanza, miente. Esto lo aprobó el señor Berger hace un año y medio. Hace un año y medio. Se ponga como se ponga. Lo aprobó el señor Berger. Y mire, señor Berger, póngase todo lo nervioso que quiera. Usted aprobó este documento. Usted aprobó este acuerdo. Póngase como quiera. Qüestió d'ordre. Póngase como quiera. Qüestió d'ordre. Senyor Berger, quan li correspongui. Per favor, senyor Berger, quan li correspongui. Quan li correspongui. Y mire, señora Trullols, usted dice que no demos lecciones de civismo. Pues mire, vamos a hacer un trato. Nosotros no daremos lecciones de civismo, pero dejen ustedes ya de dar lecciones de democracia, de solidaridad, de moralidad, de legitimidad, que ya está bien. Y ahora vamos a explicar cómo se ha redactado esta ordenanza. Para llegar a esta ordenanza, hemos estado reunidos tres veces con el área de función pública, 3 veces con el área de educación, familia, mayores e inmigración, 2 con el área de medio ambiente, 1 con el área de urbanismo, 2 con el área de cultura, 2 con el área de comercio, 2 con el área de sanidad, 3 con el área de bienestar social, 3 con el área de movilidad, 3 con el área de seguridad ciudadana, 2 con el distrito norte y poniente, 2 con el distrito centro y playa de Palma, 2 con el distrito de Levante, 2 veces con el grupo municipal suyo, 2 veces con el grupo municipal del Partido Socialista, 2 veces con la Federación de Asociación de Vecinos, 2 con FEPAE, con PIMECO, con AFEDECO, con CAEP, con ACOTUR, con la Asociación de Oferta Complementaria, con la Asociación Hotelera de la Playa de Palma, con Cáritas 3 veces, con Cruz Roja 3 veces, con Médicos del Mundo 3 veces, con Fundación Solidaridad de Amenanta 3 veces, con Casal Petit 3 veces, con FAPA 2 veces, con COAPA, con CONFAECIP, con CONCAPA. Hemos remitido la ordenanza a todas las entidades y resulta que hemos tenido
Muchas gracias, muchas gracias, muchas gracias. Silencio, por favor, silencio, por favor, silencio, por favor, silencio, por favor. Por favor, por favor, por favor. Muy bien, por favor. Bueno, muy bien. Mire, lo más democrático, por favor. Por favor, por favor. Por favor, por favor. Miren. Muchas gracias, muchas gracias. Vamos a ver si podemos retomar el plenario. Gracias, gracias. Por favor, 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 por favor. Por favor. Me ha cortado, Vamos a poder continuar. Muchas gracias. Miren, simplemente un comentario. Yo estoy de acuerdo en que ustedes estén en total desacuerdo. Absolutamente de acuerdo en que ustedes estén en total desacuerdo. Pero la base de la democracia es dejar, por favor, ustedes han gritado todo lo que han querido. La base de la democracia es dejar que todas las partes expongan libremente sus opiniones. Nadie les pide que las comparten, solamente escúchenlas, al final manifiesten su contento o descontento, porque con esos gritos no consiguen absolutamente nada. A mí no me van a poner nervioso, no es su turno ahora. Yo he aguantado, espérese un poco, que no me haga preguntas, escúcheme, ¿vale? Escúcheme. Ahora no es turno de hacer preguntas, ahora es turno de continuar con el reglamento del Pleno y esto. La verdad es que es lamentable, perdónenme ustedes que les diga, pero es lamentable este plenario con toda normalidad. Es absolutamente... Por favor, se lo ruego. Señora, se lo ruego, se lo pido por favor. No sé cómo pedírselo ya. No quiero sacar a nadie del plenario. ¿No lo ven que no lo quiero sacar a nadie del plenario? Estoy intentando tener una paciencia absolutamente desmesurada para no sacar a nadie del plenario. No quiero hacerlo, ¿de acuerdo? Quiero intentar acabar este plenario sin tener que sacar a nadie. Por lo tanto, por favor, ayúdenme. Ayúdenme, si ustedes presumen de demócratas, que yo no lo dudo, dejen que la gente hable con libertad. Ya tendrán su turno, cuando sea. Había unas posibilidades de hablar al principio, que ahora no es su turno. Escuche, que yo no le interrumpo a usted, tampoco puedo dejar de hacerlo.
Por lo tanto, le ruego que se calle, que se siente, que deje que el pleno continúe con normalidad y al finalización de cada intervención usted muestre su conformidad o su desconformidad como hace todo el resto de las personas. Sean demócratas. Por mucho que griten, por mucho escándalo que hagan, eso no les convierte en más demócratas. Si acaso, en mucho menos. Por lo tanto, permitan que el plenario continúe. Señor Gijón, continúe, por favor. Gracias, señor Balda. A pesar, como iba diciendo, de las más de 60 reuniones que hemos mantenido para llegar o para intentar llegar a un consenso, a pesar de eso, hemos tenido 2.019 alegaciones, de las cuales más del 80% han sido promovidas por los grupos de la oposición, lo cual me indica que han trabajado más para destruir que para construir. Si ese mismo esfuerzo lo hubiéramos hecho para intentar llegar a un acuerdo que yo entendía, y es evidente que me he equivocado, que yo entendía que era lo que querían, puesto que lo pidieron en un pleno, pues a lo mejor hubiera sido todo como mucho más sencillo. Pero es que además de trabajar contra la ordenanza, tengo que decirles que ustedes han mentido de manera descarada. O por lo menos a las personas a las que les han explicado la ordenanza, les han mentido. Les voy a poner 3 ejemplos solo, podríamos estar aquí toda la tarde. Ustedes han mentido a la gente diciendo que la ordenanza prohíbe pedir dinero y prohíbe la mendicidad. Eso no es cierto. Ahora, en su turno de réplica, si quieren, díganme el artículo donde dice que está prohibido pedir, que está prohibido mendicidad. Me lo digan. Lo que está prohibido es insultar, coaccionar, amedrentar, amenazar con la excusa de pedir dinero. Porque usted puede tener todo el derecho del mundo a pedir todo el dinero y ganarse la vida de esa manera, que lamentablemente ya es bastante lamentable esa situación para la persona como para que la administración tenga que entrar. Nosotros no vamos a decir absolutamente nada. Lo que no vale de excusa es lo que han dicho algunas asociaciones, que gracias a eso ayudan a insultar o amenazar y entonces se le da el dinero. Por tanto, no digan que esta ordenanza prohíbe la mendicidad porque es falso. No digan que esto es un ataque, esta ordenanza ataca la dignidad de las personas que viven un drama, porque gracias a esas reuniones que hemos mantenido con muchas de las entidades que trabajan con el tercer sector, hemos podido dejar claro que bajo ninguna circunstancia, se sancionará o se multará a ninguna persona que esté en riesgo de exclusión social. La única actuación que va a llevar a cabo esta ordenanza es ponerlos a disposición de los servicios sociales para que se les pueda ayudar en la medida de sus posibilidades. Es falso que la ordenanza, como han dicho, han llegado a decir que esta ordenanza prohíbe jugar con la pelota. ¿Cómo pueden tener tan poca vergüenza de decir que la ordenanza prohíbe jugar con la pelota? Aquí lo que se está diciendo es que lo que no vale de excusa, que es lo que nos está pasando en muchísimas plazas de la ciudad, que o bien con monopatines, o bien con bicicletas, o bien con pelotas, la gente joven acaba expulsando a las personas mayores o a las personas que van a las madres o a los padres que están con los niños, con la excusa de que como no hay sitio para jugar, mire, pues si no hay sitio para jugar, cada día vienen ustedes aquí al Pleno a decirnos que no hay sitio para jugar. Pero lo que no vamos a permitir es que con la excusa de que no hay sitio para jugar, todo valga. Eso es lo que hace esta ordenanza. Por tanto, dejen de mentir, porque esto está llevando a una auténtica confusión. Y le vuelvo a decir a la señora Calvo, por favor, dígame en qué se diferencia esta ordenanza de la que usted aprobó. Gracias. Gracias, señor. Moltíssimes gràcies, senyor Gijón, muy amable. Senyor Turial, quan vostè vulgui. Bé, a mi m'hagués agradat sentir qualque argument per part vostra a favor d'aquesta ordenança, perquè si l'única justificació d'avui aprovar una ordenança de civisme en les condicions que tenim damunt la taula és que fa 2 anys se va aprovar una proposta que no sé què, o és que fa no sé quants anys a la FEMP se va aprovar un model d'ordenança, per favor, retirin-la. Si no tenen cap argument a favor d'aprovar aquesta ordenança, més que fa uns anys se varen aprovar certes coses, retiren-la ja. Perquè no té cap sentit que estiguem fent feina aquí si cap dels partits que estem aquí reunits estem convençuts que aquesta ordenança servirà de res. Que defensar l'ordenança tirant arguments damunt altres partits o altres reunions que s'han tingut arreu de l'estat,
crec que no té cap tipus de sentit. Crec que és una ordenança prou important, que suposarà un canvi prou important a la nostra ciutat perquè la decisió que prenguem la prenguem de forma responsable. Aquí s'han donat molts d'arguments en contra i demanant la retirada d'aquesta ordenança, però jo no n'he sentit cap a favor d'aquesta ordenança. Cap argument per part del Partit Popular defensant els continguts d'aquesta ordenança. O sigui que una miqueta de respecte pels veïnats i veïnades d'aquesta ciutat. Que el manco se mereixen un poquet de respecte per part vostra. Per un altre costat, aquestes lliçons que deis que nosaltres donem sobre democràcia. El Partit Popular me sap molt de greu. M'agradaria no haver de dir això, però poques lliçons de democràcia mos ha de donar la resta. Un partit que té persones condemnades de corrupció entre les seves files. Un partit que recolza i fa lleis a mida per rescatar la banca. Un partit que retalla serveis públics sense cap tipus no els hi tremola ni sa veu ni sa mà a l'hora de fer retallades de serveis de drets i de llibertats, com s'està demostrant ara mateix. Un partit que recolza a nivell nacional i a nivell internacional moltes de les brutalitats, de la precarietat i de la misèria que se viu arreu del món. O sigui que de democràcia el Partit Popular i la ideologia que defensen poques lliçons mos han de donar. O sigui que aquí escoltin una mica més i no donguin tantes lliçons. Després, en relació a la mobilització social, crec que és molt important tenir en compte que aquesta ordenança ha rebut una oposició frontal per part de moltíssimes persones i moltes entitats, com ja s'ha demostrat. És claríssim que no fa falta estudiar ciències polítiques ni ser llicenciada en res per saber que davant una situació de crisi i estafa generalitzada com les que estem visquent, la situació d'indignació i de crispació social va en creixement. Cada vegada hi haurà més problemàtiques socials i l'administració local i l'administració pública el que ha de fer és donar respostes a aquestes problemàtiques, no generar encara més crispació, que pareix que en el Partit Popular el que li agrada darrerament, sobretot, és generar crispació social. Treuen temes i els posen a damunt la taula per crear més confrontació i més crispació. La gent vol respostes i vol recursos, vol serveis públics, vol dignitat, no vol precarietat, no vol repressió, no vol més multes, vol respostes. I sobretot, no atacar directament en el col·lectiu més vulnerable. Ja ho hem dit i ho repartirem totes les vegades que faci falta. Amb aquesta situació, ja hi ha hagut pobres sempre aquí, però amb aquesta situació d'estafa, gent que no té casa, gent que no té feina, gent que no té cap tipus d'esperança en trobar feina, gent desnonada, gent amb nins que van a escola i no tenen res per dinar. Aquesta és la situació. Aquesta és la situació que viu Palma i és les situacions que ha de resoldre aquest govern. No crear i aprovar ordenances que l'únic que faran serà incrementar la crispació i la desigualtat. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Turriol, molt amable. Senyora Calvo, com vostè vulgui. Moltes gràcies, senyor Batlle. Miri, senyor Gijón, com que som una demòcrata convençuda, suposo també que com vostè, i a més intensa educada, començaré responent a la seva pregunta. La diferència és abismal, tan diferent com que jo no he elaborat una ordenança cívica, l'han elaborades vostès i per tant és binari, 0 a 1. Em sap molt de greu, però no tenim res que compartir amb aquesta matèria. Però sí que li diré, escolti, jo sí li he d'agrair, i si vull li faig, no tinc cap problema, en que hagin incorporat part de les esmenes que vostè, dins aquesta confusió que té de consonant, en el seu cinisme, va utilitzar per explicar que el test de l'ordenança, ara ja somriu, era un test que incorporava les propostes del PSIC-PSOE. Per tant, alguna cosa haurem aportat. Per què? Perquè a nosaltres ens interessava també frenar part de la seva bogeria i perquè som un grup municipal que intenta fer feina, vaja. Però m'agradaria que també mos aclaríssim, vostè que governa i que té molta més informació de que pugui tenir jo. Miri, vostè estarà d'acord, em sembla que tenim unes 23 ordenances municipals, de les quals tenim serioses dificultats per complir-les. I això forma part també d'aquest rerefons que mos preocupa. És a dir, aquí s'han explicat moltes coses de problemes després de 3 anys del seu govern, de coses que no funcionen. Si vol, li puc dir de coses que continuen sense funcionar. Però, escolti'm, me reconeixerà que el debat d'avui a hora baixa deixa palesa
la incapacitat que té vostè com a gerent de la platja de Palma i aquest consistori, vostè, senyor Balda, per donar respostes als problemes de la platja de Palma. Han tardat 3 anys. I 3 anys després, a més d'utilitzar-nos a nosaltres per argumentar la seva proposta normativa, fan una proposta normativa que ja li dic, estic convençuda de que no servirà per resoldre els problemes dels quals se n'ha parlat, per resoldre els problemes que vostè ha intentat fer creure, perquè molts d'ells s'han de resoldre, i vostè ho sap tan bé com jo, a través del Codi Penal. Però escolti, va a compte seu, tant de bo m'equivoqui, però consta en acte, tant de bo m'equivoqui. Tornant a les ordenances municipals, vostè té papers i nosaltres també, miri, els seus papers. Informe de alegaciones formuladas al proyecto Ordenanza para fomentar y garantizar la convivencia cívica. Ha oído. Anàlisi de les dades que subministra la policia local de Palma sobre les intervencions que fan relacionades amb el compliment de les ordenances municipals. Li cont. Any 2011, 16.549 intervencions. Any 2013, som a 13.517. I no troben vostès que ja que governen estaria bé que haguessin pogut incrementar, millorar, augmentar el compliment d'ordenances en lloc de sembrar confusió a través d'aquesta ordenança cívica? La nostra màxima exigència té a veure amb un test que fa que aquells que són més vulnerables tinguin el risc de ser castigats per ocupar un espai que és tan seu com de vostè o com nostre. Aquesta és, sens dubte, la nostra màxima frontera. No trobarà un sol text en aquest Ajuntament que dugui la meva firma i respongui en aquest objectiu. Cap. Ni trobarà cap proposta d'ordenança signada per nosaltres, per aquest grup municipal, ni per jo mateixa, que inclogui això. Vostè diu, escoltin, és que vostès volien una ordenança cívica, i tant, cívica, no cínica, i volíem que abordàssim la problemàtica del treball sexual i tota aquesta dificultat i aquesta vergonya que suposa la tracta i la màfia. Tant és així que el mes de juliol del 2012 vàrem instar en aquest ple al seu govern, a vostè, senyor Isern, establir un marc de feina damunt la problemàtica de la prostitució des d'una òptica global i transversal, donant prioritat a les polítiques de salut pública, de control social d'aquesta activitat i d'integració social i laboral d'aquest col·lectiu. Vostès que són pràcticament infal·libles, parlant del juliol del 2012. L'han vist vostè en aquest pla? Jo no. He vist un calendari que s'aprova una disposició addicional d'aquesta ordenança que diu que mos contarà d'aquí 6 mesos què pensem fer amb aquest tema. Any 2013, nosaltres hem perseverat, de 9 de desembre. Grup Municipal Socialista, proposta, instam a l'equip de govern a elaborar un pla integral municipal per a l'erradicació de la tracta, la prostitució i altres formes d'explotació sexual en el marc de les seves competències. L'instàvem a establir convenis de col·laboració amb totes les entitats i ONGs que treballen en l'àmbit de la prostitució. Vostè els ha vist, aquests plans? Nosaltres no. El que hem vist és una ordenança que s'apresta, i vaig acabant, senyor Balda, a una interpretació que deixa en caiguda lliure a col·lectius que haurien d'estar protegint. És la seva forma de pensar, és la seva forma de fer. Pensam que s'equivoquin, insistim en la retirada, i si no, ja ho saben, seran els ciutadans el que els hi treguin targeta vermella. Gràcies. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Calvo, molt amable. Anem a la intervenció del senyor Gijón. Senyor Balda, una qüestió d'ordre. El senyor Gijón ha comès una errada. Ha dit literalment... Senyor Verger, no hi ha qüestió d'ordre, perquè el senyor en aquest moment... És una qüestió d'ordre. No és cap qüestió d'ordre. És demanar que se retiri una frase de l'acte, una frase inexacta i errònia. Quan acabi... Senyor Verger, són jo els que dirigeix el plenari, no vostè. Quan acabi ja me consultarà, ja ho veurem. Ara és el moment de la intervenció del senyor... S'ha de fer en públic, això, senyor Balda. Ho farem en públic, però quan correspongui. És una frase, ha dit literalment,
Aquí està la firma del senyor Berger, després de llegir una proposta. La meva firma en aquest paper no és... Jo li demano que retiri aquesta frase, simplement li dono l'oportunitat que corregeixi Molt bé, l'errada el senyor Gijón La meva firma retira... en aquesta proposta Senyor no Verger, se retira aquesta frase per part del senyor Gijón, d'acord? Que costi que costi... Anem a veure, no facem... S'ha acabat. Anem a continuar el plenari, vinga. Sigui respetuós, hombre. Venga. No, por favor, no entren al juego. Vamos a ver si acabamos el plenario con la intervención del señor Gijón. Señor Gijón, cuando usted quiera. Gracias, señor Butler. Efectivamente, señor Berger, para que quede claro, cuando yo he dicho que usted había firmado, usted no ha firmado la propuesta. Usted la ha aprobado en el Pleno. Usted ha votado a favor de la propuesta. Cuando yo digo que usted la ha firmado, me estoy refiriendo a que aquí está... Por favor, un momentet. Escoltin un momentet. Ha xerrat la senyora Calvo, ha assenyalat la senyora Trujol sense cap tipus d'interrupció. Per favor, siguin vostès un mínim de demòcrates i deixen parlar el senyor Gijón. Señor Berger, si usted con eso se queda tranquilo y piensa que ya ha cumplido, su firma no está. Está la de la señora Calvo y está la del señor Donaire. Y usted levantó la mano para aprobarla. Ya está. Por favor, por favor. Por favor. Gracias. Venga, señor Gijón, por favor, vamos para adelante. Gracias, señor Balda. Mire, señora Trujol, usted dice que no han donat cap argument para justificar la ordenanza. ¿Realmente han querido escuchar en algún momento cuáles eran las justificaciones de esta ordenanza? Porque lo único que han hecho es pedir la retirada desde el primer minuto. Hay algo que justifica esta ordenanza. Hay dos cosas. Una, que la pidieron ustedes. Y si la pidieron ustedes, por algo sería. En algún momento debieron de pensar que algo había que solucionar. Porque lo que pidieron fue específicamente una ordenanza. No pidieron un borrador de decreto, no pidieron un reglamento, no pidieron tal. Por tanto, algo debía de pasar entonces cuando ustedes pidieron una ordenanza. Eso es lo primero. Y lo segundo, cada año se recibe en este ayuntamiento más de 15.000 peticiones, lo ha dicho la señora Calvo, más de 15.000 peticiones relacionadas con temas que aparecen en esta ordenanza. Si ustedes creen que eso no es motivo suficiente, pues, señores, mire, ustedes han gobernado, no han querido hacerlo cuando tenían que hacerlo, han preferido estar en la oposición y pedírselo al equipo de gobierno y ahora que lo hacemos no están de acuerdo. Pero miren, ¿ustedes están en contra de que se persiga el trile? Porque tampoco he escuchado ningún argumento aquí que diga si están a favor o en contra. Lo que sí quieren es retirarlo. Si ustedes lo que quieren es retirar la ordenanza, ¿están a favor de que se persiga el trile? ¿Sí o no? ¿Están en contra de que se acabe con el botellón en toda la ciudad y no solo en el paseo marítimo? ¿Sí o no? ¿Están en contra de perseguir que las mascotas estén dejando que hagan sus necesidades en la calle? ¿Sí o no? ¿Están en contra de evitar que cualquier persona pueda hacer sus necesidades fisiológicas en la calle o donde le dé la gana? ¿Sí o no? ¿Están en contra de que la gente se pueda subir a un autobús en pleno verano sudando y sin camiseta o que puedan entrar en un comercio sudando y sin camiseta? ¿Sí o no? ¿Están en contra de que se evite el ruido excesivo en determinadas zonas de la ciudad por acumulación de la gente en la calle? ¿Están en contra de perseguir las actitudes vandálicas contra los bienes públicos? Porque lo pidieron en su petición. ¿Están en contra de evitar, por ejemplo, que la gente vaya con cristales a las playas? Porque todas estas materias están en la ordenanza. Pero no han dicho absolutamente nada. Ustedes es el no por sistema. Mire, a pesar de la nula colaboración que hemos tenido por parte de los partidos de la oposición, esta ordenanza ha sufrido modificaciones sustanciales. De los 119 artículos, de los 113 artículos, se han modificado 42, lo cual supone un 40%, y además hemos añadido dos artículos. Uno que hace referencia al tema de los excrementos en la vía pública por parte de perros, gatos y demás mascotas, y la prohibición de la utilización del uso de punteros láser que puedan molestar o que puedan poner en peligro. Imagínese cuánta vulnerabilidad hay con este tema. En materia de prostitución, hemos aclarado que lo que se persigue y se penaliza es la demanda de servicios sexuales en la vía pública. Es decir, no se sanciona a la prostituta, a la persona que ejerce la prostitución, se sanciona al cliente. Señora Calvo, la señora Armengol pidió específicamente que se multara a los clientes hace escasamente un mes en el Parlamento. Pónganse de acuerdo. Ya sé que es difícil entre ustedes. Pónganse de acuerdo.
Pónganse de acuerdo. En materia de riesgo de exclusión, se aclara que única y exclusivamente la labor que se realizará por parte de esta ordenanza es poner a disposición de los servicios sociales. No se va a multar a ninguna persona en riesgo de exclusión social. Por tanto, dejen de mentir, dejen de decir que esto atenta contra las personas con más vulnerabilidad. No es cierto. En materia de músicos, pintores, artistas callejeros, quedan autorizadas todas las actividades cumpliendo unos requisitos básicos que entiendo que deben de estar ustedes de acuerdo, porque díganme de todo el redactado de ese artículo, ¿en qué no están de acuerdo? Que haya gente que esté permanentemente con instrumentos de percusión debajo de una vivienda o delante de un comercio, ¿les parece extraño que esto se tenga que regular? ¿Les parece de verdad tan extraño? En materia de consumo de alcohol en vía pública, se prohíben las concentraciones que alteren la convivencia. Y, por tanto, lo que se trata es de eliminar esa actividad en toda la ciudad. Las que alteren la convivencia. No se prohíbe a nadie beber por la calle, por más que insistan. Nos hemos comprometido, además, juntamente con los servicios sociales, a elaborar un calendario de trabajo. Espero que esta vez sí aporten ustedes algo más que pedir la retirada para el abordaje del trabajo sexual, el plan de inclusión social para las personas sin techo y un plan de reinserción social y laboral. Y, en definitiva, queremos dar respuesta a las más de 15.000 peticiones que cada año tiene que atender este ayuntamiento con motivo de conductas incívicas. Por cierto, señora Calvo, ni siquiera es original usted, porque en la campaña de Nuevas Generaciones nosotros le pedíamos más civismo y menos cinismo, porque lo que han hecho con esto los grupos ha sido engañar desde el primer momento. En definitiva, creemos que es una ordenanza moderna, es una ordenanza eficaz, que se aleja, pero absolutamente, del afán recaudatorio y pensada para resolver problemas reales de gente real. Muchas gracias. Molt bé. No, en aquests moments no. Ha de fer com tots els altres ciutadans. Demanarà i xerrarà com els altres. Més drets que els altres vostè no en té. I estic segur que no se va derrogar. Estic segur que no vol tenir més drets que els altres ciutadans. Estic segur. Per tant, el pròxim ple demani el seu torn i vostè parlarà. Com ha parlat sempre que l'ha demanat. Sempre. No s'arroguin més drets que els altres ciutadans. Tothom hi ha un reglament que s'ha de respectar per tots vostès. Per vostès també. Com els altres. Aquí tots som iguals. Gràcies. Anem a passar a la votació primer de les esmenes presentades pel grup municipal PSIC-PSOE. Vots a favor? Vots en contra? Passem ara a la votació de les esmenes presentades pel grup municipal MES. Vots a favor? Vots en contra? I ara passam a votar la proposta del PP. Vots a favor? De l'ordenança. Vots a favor? Vots en contra? Molt bé. Mirin, un momentet. No insulten, no sean groseros. Antes de levantar la sessió, mire, acaban de tenir coneixement de que ha mort tirotejada Isabel Carrasco, presidenta de la Diputació de León. Per tant, si els pareix, d'acord amb els grups parlamentaris d'aquí, farem un minut de silenci. Si els pareix...